No, no, no. Deixeu-ho aquí. No, bròquil no, ni parlar-ne. Imagina no poder triar què menges. Moltes persones en situació de pobresa no poden triar què volen menjar. Anem, que vostè no pot escollir. Amb la targeta de prepagament Jo com tu de Càritas podran comprar amb autonomia el seu establiment d'alimentació habitual. És hora de canviar de mirada.